No entrem en una llibreria, sinó en una associació on els llibres són lliures. Aquí, qui ho vulgui pot donar un cop d'ull a les prestatgeries i endur-se'n qualsevol exemplar, gratuïtament i sense l'obligació de retornar-lo. L'entitat Llibres Lliures de Catalunya va néixer l'any 2013 amb l'objectiu de fer accessible la lectura a tothom. La cultura no es ven ni es compra, la cultura ha de passar de mà. La gent que li agrada i que vol i que té un interès ha de tenir accés. Per això hi ha les biblioteques, i les biblioteques fan una feina molt bona, però també hi ha persones que volen un llibre que se'l volen quedar, o hi ha nanos que van a l'escola i els llibres no els poden aconseguir, o hi ha gent gran que vol literatura romàntica que potser no la troben tampoc a la biblioteca. Aleshores, nosaltres omplim una mica aquest forat. A Llibres Lliures treballen una vintena de voluntaris que per torns atenen al públic i cataloguen els llibres que reben. L'associació, que no té cap subvenció, es finança exclusivament a través de les donacions. Los financiamos con la voluntad. Los que son, pueden dejar más voluntad suplen, por ejemplo, a los niños o a los estudiantes que no pueden dar nada. Y con eso así nos gestionamos. Aquí pues bueno, pues es el intercambio de los libros. Tú traes libros de lectura o libros que tienes tú en casa para que otra gente los pueda utilizar. Y ahora pues he venido a por un Soden Pitus que creo que puede interesar a mi hija. Situada al barri de la Verneda i la Pau, l'associació també organitza activitats relacionades amb la lectura i tothom que ho vulgui pot fer-se'n soci i gaudir també del catàleg de pel·lícules a préstec. Llibres Lliures és la primera llibreria on els exemplars es regalen. Això sí, les donacions hi són molt benvingudes.